Doncs sobre què diu el capítol o com ha anat el capítol, doncs jo diria que en aquest moment encara hem d'esperar, no? Estem a les darreres sessions, hem d'esperar ben bé que acabi, que es tanqui i que en surti definitivament les línies i orientacions pel futur de la província. Però referent als reptes que ens hem marcat, jo crec que sí que el capítol ha discernit, no? En el diàleg, en la pregària, a l'aula, doncs els reptes que com a congregació tenim a Europa i els reptes que com a claretians veiem i tenim a Catalunya, a la línia del papa Francesc, de la seva Laudato Si, i dels reptes que hem de respondre dia a dia en el nostre món i en la nostra societat. I dintre d'aquests reptes, doncs, com a claretians, doncs, hi ha el repte de respondre conjuntament a l'Europa en el projecte marcat des del govern general de la reestructuració dels nostres organismes en el continent i en el futur en concret i afectant directament a Catalunya, aquest caminar vers una única província religiosa a Catalunya, Euskal Herria, França i Itàlia, la unió d'aquests organismes, precisament per recolzar-se, per donar-se força, per caminar juntament amb altres organismes que sorgiran també d'unificacions al llarg d'Europa, i després conjuntament, com tota Europa, veure en quins punts convé treballar molt en conjunt, més enllà de les pròpies posicions, saber-nos recolzar, ajudar. Mirar Europa amb aquesta perspectiva, també és un dels reptes que hem de veure, és també no dir què passarà a casa nostra, evidentment suposarà una mirada més enllà i una mirada més gran, però vol dir continuar treballant a casa nostra, amb els que som, que aquells que puguin i aquells que tinguin al moment les possibilitats i les circumstàncies, evidentment aniran treballant en aquesta unitat i unió que pugui suposar intercanvis, col·laboracions més directes a partir del que ens puguin anar demanant i puguem anar sorgint, i l'altre sí que cadascú al nostre lloc, com variem les formes de treballar les nostres comunitats i posicions, implicant els seglars, els laics, altres congregacions amb nosaltres i, sobretot, la presència de l'Església, que certament amb els anys canviarà del que tenim ara, les maneres de viure i de celebrar les nostres comunitats. Doncs com organitzar aquestes presències i col·laboracions entre uns i d'altres aquí a casa nostra.